En essència, això és el que està passant i per això ens empobrim. No perquè no hi hagi diners, no perquè no hi hagi capacitat productiva, sinó perquè l'economia està dissenyada per no complir la seva funció bàsica. A escala global, les persones són molt més pobres del que podrien ser i, francament, del que raonablement haurien de ser. Una vegada i una altra, les dinàmiques perverses del sistema generen situacions absurdes. Hi ha diners sobre la taula, hi ha recursos, hi ha solucions clares, però no s'apliquen mai. Si l'economia estigués millor dissenyada, la vida de milions de persones podria millorar de manera dràstica. I tanmateix, la sensació general és una altra. La vida sembla cada cop més difícil, no més fàcil. Expectatives antigues de progrés es trenquen i la gent comença a preguntar-se si els indicadors econòmics dominants signifiquen res o si només serveixen per tranquil·litzar informes. Des de la meva observació, aquesta economia té dos grans problemes. El primer, que és profundament desigual. A la part superior, l'ascens dels multimilionaris i la seva influència pràcticament il·limitada. A la part inferior, territoris sencers abandonats, persones que treballen i no arriben, vides sostingudes amb fils. No es posa límit als rics i poderosos per beneficiar a qui més ho necessita. El segon problema és encara més greu. L'economia és disfuncional, no funciona bé, i quan un sistema no funciona, el dany no és selectiu. Afecta a tothom, rics i pobres, encara que no de la mateixa manera. Posem un exemple senzill. Digueu un país qualsevol, ara digueu-me, parla sovint d'una crisi d'habitatge? Exacte. Un informe del 2023 va analitzar 94 mercats immobiliaris arreu del món. Quants es van considerar assequibles? 94? Menys 94. Tots. Des dels lloguers extorsionadors de Londres o Manhattan fins als assentaments informals de Sud-àfrica o les faveles del Brasil. L'habitatge, allò més bàsic, s'ha convertit en una font universal d'angoixa. Aquesta economia desigual i disfuncional no està funcionant per a la persona mitjana. I és aquí on apareix el relat contrari. El relat que diu, en realitat, el món va millor. El problema és que la gent no ho sap veure. L'optimista estadístic. Quina delícia, perquè aquest discurs s'aguanta amb gràfiques mitjanes i indicadors seleccionats amb cura. Tots sabeu lo fàcil que és manipular les dades. I cal dir-ho clar, el món no és simple. No tot empitjora en totes les dimensions. Això seria absurd. I aquest discurs no va d'això. Però confondre millores parcials amb benestar real és una altra forma de ceguesa. Una economia pot créixer mentre la gent s'ofega. Els indicadors poden millorar mentre la vida quotidiana empitjora. Quan la gent sent que treballa més i viu pitjor, no és ignorància, és experiència. No ens empobrim perquè el món funcioni malament. Ens empobrim perquè funciona exactament com ha estat dissenyat.